Amb la samarreta i el mocador a punt per l'ocasió, Canovelles ha presentat aquest dimecres la programació de la Festa Major, una festa que retorna al seu format habitual amb propostes tan potents com Falete actuant a la plaça de la Joventut l'última nit. Són més d'una setantena d'actes repartits entre el 15 i el 25 de juliol. Després de 2 anys, tornen activitats tan emblemàtiques com la botifarra amiga, concurs de truites, el gran partit de futbol entre els cans i les ovelles, la catxarrada, la tapa solidària o el jamón jamón. També tornen les cercaviles i les exhibicions de cultura popular, els concerts de nit o el castell de focs com a fi de festa. Gegants, diables, correfocs, espectacles al carrer... Vull dir, comencem a fer una festa amb normalitat, la tornem a recuperar i això ens fa doncs, molta il·lusió. El que desitgem és que la gent surti de casa. Surti de casa i ho comencin a ocupar places, carrers, com sempre hem viscut la nostra festa major, trobar-nos a la truita de patates, a la catxarrada, trobar-nos a totes les places, a tots els jocs on Canovelles doncs, fa la festa major. Una festa que començarà oficialment el divendres 22 de juliol, amb la cercavila dels cans i les ovelles i el pregó de festa major a càrrec de la bailaora canovellina Patricia Don. Acompanyarà la programació una desena de propostes de circ, màgia, humor i titelles. Destaquem, per exemple, el Max Selvin, o destaquem també en Maguis i Bobes, el Tordell Poltrona. Cada mitjanit actuaran a la plaça de la Joventut formacions com Hotel Cochambre, la Banda del Drac, la Banda del Cotxe Rojo o Pirates Rumversions. A l'espai jove de la pista polivalent, els artistes locals Kiko Medicina, 304 Tour, Seika, Quantum Manoletes, Lasta Sanko i com a banda convidada, la senyora Tomassa. A nivell musical també hi ha un pes important. I com a gran aposta, el cantant de flamenc i cobla Falete, que posarà punt i final a la festa. Una festa per la qual l'Ajuntament destina 150.000 euros i que s'espera que sigui la del retorn dels cans i les ovelles als carrers del poble.